hagués algun cataclisme i això passés, esperem, desitgem de tot cor, li donem tot el suport als perroflautes, als que no ens dutxaven, li donem tot el suport perquè aquesta vegada sí que aconsegueixi la regidoria de Gràcia, que és la que volia quan la van enviar aquí a Horta. Com deia, potser és el darrer cop que ens veiem, esperem-ho, i volíem aprofitar això per repassar una mica promeses incomplertes que hem trobat al seu programa electoral. Algunes perquè ens han fet molta gràcia, algunes perquè ens han fet molta pena, algunes perquè ens han fet molta manya. Com per exemple, la primera, fomentar activitats esportives com passejades a cavall o skate al Parc dels Tres Turons. Cavalls no tenim, animals sí, goril·les uniformats vigilant les bateries ara mateix i algun que altre turista de borratxera. Execució de l'1A2 i l'1A3 al Guinardó, bé, el mercat el tenim, el casal d'avis no, i el casal de joves ni se l'espera. Un casal de joves que també estava al programa electoral, que es va reformar com a promesa en una audiència pública el 2013 i que, com dic, no es farà durant aquest mandat, tot i que sí que hi ha una assemblea de joves que ha anat fent i ha tirat milles. Carril bici al passeig Maragall, increment de l'horari del transport públic i del bus del barri, el bus del barri s'ha retallat, la xarxa ortogonal, que és molt més ortogonal, ha provocat que parades desapareixin i hi hagi menys autobusos en circulació, nou projecte per la Rambla del Carmel, noves pistes de petanca i bitlles a la Font d'en Fargues, aparcament al carrer de Lisboa, mecanització d'escales de Vila i Rossell i de Peris Mencheta, carril bici a Campòmor, projecte per impulsar el velòdrom i fer-lo referent del ciclisme internacional, desafectació, aquesta és bona després del que hem sentit avui, desafectació de Camp Papanaps i la Font del Gos, i una altra que ens agrada molt, que és Torre Garcini, la recuperació de la masia, que s'ha dit aquí per activa i per passiva, en la qual vostès van presentar un pla de recuperació que implicava compensar un mafiós com Josep Lluís Núñez Clemente i el seu fill Josep Lluís Núñez Navarro, i finalment per pressions absolutament legítimes dels veïns de Sarrià perquè no volien perdre un tros d'un parc, que és el que implicava la seva proposta, vostès mateixos, vostè mateixa, va votar en contra de la seva decisió de compensar el mafiós amb uns terrenys al Parc de l'Oreneta. La Torre Garcini continua sense recuperar-se, doncs, tot i que també estava al programa electoral, i tampoc hi ha hagut notícies de la cobertura de la ronda fins ara, que falten dos mesos per les eleccions. Ho deixem aquí, això és tot, que això no és tot, però tampoc és poc, i fins mai. Senyora? A mi em parlava de respondre, doncs, com a regidora del districte i en base al pla d'actuació de districte que ens vam marcar i que per tant era el full de ruta de les actuacions per aquest mandat. I en aquest sentit podem estar força contents. Força contents, què vol dir? Nosaltres vam fer un pla d'actuació de districte que era molt realista, consensuat amb els veïns i veïnes, doncs, que van voler participar per definir quines eren les prioritats per cada un dels barris, i el resultat final és que el 90% de les actuacions les hem complert i aquelles que no estan acabades estan en procés d'acabar-se. Per tant, en aquest sentit, és el pla que respon, que és el pla d'actuació del districte, que, com deia, vam treballar molt, molt bé conjuntament en cada un dels barris i que al final, doncs, ens hem pogut assolir. Des del primer dia del mandat vam voler fer un exercici de realisme i, per tant, no fer brindis al sol ni prometre coses que després no podien ser. Per això, doncs, vam treballar en document que teníem que era rigorós, acurat i en funció, doncs, dels recursos que preveiem que podríem tenir, i els resultats, doncs, estan a la vista i cadascú ens podrà fer les valoracions per temps de l'acció d'aquest govern. Molt ràpidament, entenc per tant que confirma i diu davant de tots que en aquest programa electoral que vam presentar l'any 2011 vam mentir, simplement.